Gràcies. Com gairebé cada dia al Teatre Victòria de Barcelona s'hi representa el musical Spamalot, però avui no és un dia qualsevol. Quan entres et conviden a una copa de cava i és que avui se celebra la funció número 100 d'aquesta obra de teatre. Cuando todo va mal empieza a silbar. Aquest és un dels consells que ens donen a Spamalot, una cançó que ens recomana ser optimistes per poder viure la vida amb més alegria. De fet, això és el que aconsegueix aquest musical, fer-nos passar un parell d'hores d'alegria. Busca el lado bueno de vivir. L'obra és una adaptació de la pel·lícula Los Caballeros de la Mesa Cuadrada, una història de riure d'uns humoristes anglesos molt famosos, els Monty Python. Un dels protagonistes d'aquest musical és l'actor català Jordi Bosch, i aquest és el seu personatge. En català es diu el rei Artús, en la funció és el rei Arturo, doncs de la corte de Camelot, i això tothom sap, la llegenda la sap de sobres, que és el rei que reclutava gent per fer la mesa redonda i aconseguir el Santo Grial. El que han de trobar és aquesta copa, el Sant Grial. I per aconseguir-ho, el rei s'ajudarà d'aquests cavallers de pega. Són tots molt simpàtics, però no gaire efectius. Si una obra es representa 100 vegades, vol dir que alguna cosa va bé. I més, tenint en compte que gairebé cada dia la sala està plena de públic. Molt contents d'haver-hi arribat, perquè quan s'arriba en qualsevol espectacle, quan s'arriben a 100 funcions, vol dir que realment doncs, funciona l'espectacle, ve gent i té vida llarga, perquè si no ho hauríem acabat abans. Una barreja de musical i espectacle d'humor que, per algunes coses, farà riure els més grans i, per altres, els més petits. Les aventures del rei Artús passen a l'edat mitjana i a l'escenari del Teatre Victòria de Barcelona.